Hola, bon dia a tothom. Gràcies per assistir a la ponència que farem durant aquest matí. Permeteu-me que em presenti, soc Miquel Pérez, responsable de ciutats dintre de Capgemini, i ens acompanya Eduard Figueras, que és el responsable, el director de projecte de l'experiència, el cas pràctic que us explicarem a continuació de l'Ajuntament de València. Hem estructurat la ponència d'avui. Primer farem una petita introducció molt breu de quina és la nostra visió en l'àmbit de ciutats, com a grup, com estem treballant, què estem fent amb l'àmbit internacional com a multinacional, i després, molt ràpidament, passarem al cas pràctic, és a dir, un exemple clar d'on hem col·laborat, en aquest cas, amb el nostre client, l'Ajuntament de València, per desenvolupar la plataforma integrada de govern digital. Intentarem respectar el temps i deixarem un parell de minuts cap al final, perquè entenem que és un cas pràctic. Intentarem respondre a les vostres preguntes i inquietuds. Molt ràpidament, quin és el nostre enfocament en quant a ciutats? La nostra visió és col·laborar amb ciutats, o sigui, establir col·laboracions o partnerships amb diferents ciutats amb les que tenim una col·laboració molt estreta i en la qual compartim les millors pràctiques allà on sigui. Una empresa com la nostra, que té presència multinacional, doncs tenim la gran sort de col·laborar amb grans ciutats d'arreu del món. Llavors, la nostra vocació és mirar de compartir totes aquestes experiències, com és el cas que us explicarem a continuació, per si és del vostre interès i podem arribar a col·laborar. En aquest sentit, considerem que no és una bona idea reinventar la roda, és a dir, vam participar en City Protocol Society una miqueta amb la idea d'establir protocols comuns en quant a ciutat, perquè sí que és veritat que hi ha una sana rivalitat entre ciutats, però una vegada que treus aquesta rivalitat, en el tema de compartir, doncs hi ha bastant a guanyar, en quant a eficiència, en quant a reducció de costos, en quant a minimització de riscos. I en aquest sentit, doncs vam ser fundadors i partícips de City Protocol Society. En definitiva, què estem buscant? Doncs busquem l'agenda de transformació. Durant aquestes sessions que heu tingut aquests dies, s'està parlant bastant de transformació. En definitiva, el concepte Smart City estem parlant de transformació de ciutats. Llavors, el nostre objectiu final és col·laborar amb les ciutats per establir el plan de transformació, el plan, si vols, Smart City. Aquest seria el nostre marc conceptual de ciutat, els diferents àmbits que componen una ciutat, i la nostra visió és d'anar integrant diferents solucions en els diferents àmbits. Després, l'Eduard us explicarà un cas d'administració pública, claríssimament. Llavors, nosaltres, a diferència d'altres companyies, no som una companyia de producte, o sigui, no tindríem diferents productes que col·locar i demés, sinó que tenim assets o experiències que hem generat i que pensem que és de valor portar-les a altres ciutats. I considerem que a nivell grup, en els diferents àmbits que componen la ciutat, tenim solucions o acceleradors o experiències que són importants de compartir. A mode d'exemple, hem col·laborat amb Barcelona amb el tema d'Aparcar Bé, hem col·laborat a desenvolupar la plataforma de pagament pel mòbil de pàrquings i estem intentant portar-lo a altres ciutats conjuntament. L'IP és de Barcelona, de BCM en aquest cas, però sí que és cert que a nivell internacional hem tingut alguna aproximació per portar-la a altres ciutats. En el cas que comentarem a continuació, una miqueta seria aquesta la idea, comentar una experiència que és d'èxit, que ha tingut un cert reconeixement. De fet, en les properes setmanes es presenta amb la RECI, la Red de Ciudades Inteligentes, hi ha una ponència específica d'aquesta plataforma i demés, amb la idea de compartir en l'àmbit com pot ser la RECI, mirar de veure si altres ciutats és d'interès, perquè té, com després explicaràs, components open source, etc., que fan que sigui relativament senzill aquesta compartició. Llavors, sense més, passo al... Hola, bon dia. Com dia Miquel, soc el director de projecte en l'Ajuntament de València. Vaig a fer un resum destacant els punts claus del projecte perquè no tenim temps per entrar en profunditat a tota la descripció funcional i tècnica de la plataforma, però sí que és interessant, a banda de la cobertura dels requisits funcionals i legislatius del projecte que dona dins de l'àmbit de l'Ajuntament,
destacar els punts forts de la plataforma implantada, en el sentit d'estalvi de costos i facilitat d'implantació. Primer que res, anem a fer un petit resum del punt de partida, que suposa que serà comú a la situació actual de molts dels ajuntaments que estan així avui. Registres d'entrada presencials i exclusivament en paper i signatura manuscrita, és un registre d'entrada tradicional, un sistema legacy basat en host, bases de datos jeràrquiques o inclús alternatives, on se van registrant els moviments i datos bases de les instàncies i els expedients. El coneixement de la tramitació està en el cap dels funcionaris, són qui orquestren i prenen les decisions, i diguem que el paper, l'expedient com a carpeta on van arreplegant els papers i els moviments formen part de la cultura corporativa. És a dir, un ajuntament no s'entén sense expedients, sense instàncies i manejant papers. Ciutats relativament grans, l'anècdota és que inclús se gasten autobusos per anar manejant els expedients entre unes oficines i altres. És un poquet el punt de partida que ens trobem en molts casos de ciutats per almenys mitjan a grans. En l'arquitectura de solució que proposem destaquen els components tenim primer una capa d'interacció en els ciutadans i la resta d'actors, que són empreses, funcionaris d'altres administracions i altres administracions públiques. Per supost, tema multicanalitat i accessibilitat, temes de capacitat, i el que fem és tindre una convergència dels diferents canals cap al nucli de tramitació. És a dir, el ciutadà que presenta un tràmit en un registre d'entrada presencial tindrà la mateixa funcionalitat i els mateixos serveis que si presenta la instància a través de la seu electrònica. Al final el que tenim és una convergència dels diferents canals al nucli de tramitació. El nucli de tramitació se composa per un catàleg de procediments, la plataforma o el nucli de tramitació, que és on anem a fer el foco, i el mòdul, l'annex d'òrgans de govern, que és la ferramenta particular de tramitació que permet passar l'expedient per totes les comissions informatives, juntes de govern, inclús l'alcaldia. Per supost, tot el sistema sempre integrat en tot el back-office dels ajuntaments i complint les normes d'interoperabilitat per a poder consumir i intercanviar informació en altres administracions. Com a característiques diferencials de la solució, en la plataforma de tramitació, l'enfoc que s'ha pres és no diagramar exhaustivament els procediments administratius. Un dels passos que està seguint més problemàtic de cara als diferents ajuntaments que aborden un projecte d'aquest tipus és la normalització dels procediments. És a dir, agafar cada un dels procediments i estructurar-los de manera que siguin fàcilment definibles en una notació BPM o alternativa. És un projecte monumental. Les variants en els diferents procediments moltes voltes són quasi infinites i a nivell jurídic és molt difícil prendre decisions que d'alguna forma tanquen les decisions a priori en un procediment. De tal manera que en aquest projecte es va descartar fer una normalització exhaustiva de tots els procediments i s'ha optat per fer una factorització de les actuacions. És a dir, el que automatitza aquest sistema són les actuacions. S'han identificat de tots els procediments administratius de l'Ajuntament de València quines són les actuacions que se donen i les actuacions són fluxos d'execució tancats. És a dir, el funcionari pren la decisió en cada pas de la tramitació de quina actuació llança i el sistema sí que orquesta tota l'actuació. L'actuació és automàtica, però l'orquestació de les diferents actuacions està en mans del funcionari, pren les decisions. En la qual, per supost, tenim els temes de traçabilitat, auditoria, totes les decisions queden registrades, però no necessitem la fase prèvia de diagramació i normalització dels procediments perquè els procediments encara se manegen des del cap del funcionari. Un següent pas serà orquestar actuacions, donant punts de flexibilitat per a que el funcionari pugui prendre decisions excepcionals, però ara mateix l'estat és este. El sistema orquesta actuacions i s'han automatitzat les actuacions.
Com a segona part diferencial, el sistema disposa d'un catàleg de procediments que és el repositori centralitzat de tot el procediment. Se defineixen dels aspectes de presentació en la seu electrònica, els diferents canals habilitats per a poder presentar un tràmit, pot ser telefònic, pot ser telemàtic sense firma digital, telemàtic en firma digital, etc. Se defineix inclús el tema de càlcul de tasses. El sistema que s'ha implementat en l'Ajuntament inclús permet càlcul algorítmic de taxes utilitzant notació JavaScript, en la qual permet pràcticament implementar o actualitzar el càlcul d'una tassa d'una manera molt simple. Disposa d'una eina de disseny de formularis basat en un estàndard Xforms, de tal manera que en un dissenyador visual se pot definir fàcilment el formulari que replega els datos del tràmit i, a més, pot ser analitzat en el calculador de taxes. Tot està molt enfocat a l'estalvi de costos de manteniment, és a dir, tant la part de disseny de formularis com el manteniment de tasses que té que fer-se anualment per els canvis normatius que fan variacions en els càlculs, està pensat per a que siguin els propis usuaris més funcionals autònoms a l'hora de mantenir la ferramenta. Com a cas evident, el disseny dels formularis el fa l'equip encarregat de fer el disseny de la instància en paper o encarregat prèviament de fer el disseny de la instància en paper sense intervenció dels departaments més tècnics. El departament més tècnic entra en un moment donat a fer integracions. Si n'hi ha que validar una referència catastral en el servei web del catastre, entra el departament tècnic. Però el disseny del formulari el departament funcional és plenament autònom. Per la part de la seu electrònica, està concebuda com un motor de presentació de tràmits. És una arquitectura conceptualment molt simple, simplement orquestra tots els passos necessaris per a poder presentar un tràmit, integrant tot el tema de representació electrònica, notificacions a través de la passarel·la, en aquest cas de la Generalitat Valenciana, pagament telemàtic en la passarel·la de red.es, els serveis web del catastre, etc. Disposa d'un ampli catàleg de serveis per integrats i per a validar i comprovar dades en terceres entitats. La carpeta ciutadana de la seu electrònica és una finestra d'accés a l'expedient per part de l'usuari, sigui ciutadà, sigui una altra administració. És el punt on pot exercir el seu dret d'accés a la informació que és rellevant per a ell. I com a element destacat també de la seu és la possibilitat de la representació individual de col·lectius i mitjançant apoderament notarial, el que permet als gestors administratius presentar tràmits, interactuar front a l'administració de manera telemàtica en representació dels seus clients. Això ha donat molt camp de negoci per als gestors administratius. Com a punt important, aquesta seu electrònica ha sigut reconeguda per el Congrés Nacional d'Interoperabilitat, el Premi al Projecte Consolidat, conjuntament en el de Barcelona, i va rebre el premi a la direcció de projectes del PMI, el Project Management Institute, en València, en l'any 2012. Si n'hi ha qualsevol punt, si hi ha alguna pregunta, estem a la vostra disposició. Doncs si no hi ha més preguntes, moltes gràcies. Veig que hem respectat el temps. Moltes gràcies.